Anem a encetar la pràctica de la unitat 6 amb el programa Avidemux i ho faré a l'entorn Windows, precisament per facilitar la tasca a la gent que està seguint el curs a Windows. Avidemux és un programa que roda igual a Windows com a Linux, per tant, cap problema en lliures Ubuntu o també a Mac, qualsevol sistema operatiu. És un programa molt interessant i d'entrada he seleccionat un vídeo, realment és un vídeo que he tret de YouTube, o la pràctica la podeu fer en el vídeo que vulgueu, i d'aquest vídeo he seleccionat una sèrie de fragments per a després poder-li canviar la banda sonora i poder-ho subtitular. La vostra pràctica la podeu fer d'aquesta manera o juntant aquests vídeos. Anem a veure un poquitiu el que té Avidemux. Obrir, afegir, en el sentit de pegar. Jo tinc obert un vídeo i podia a continuació afegir un altre. Ahí sempre es podrà fer sempre que sigui el mateix format de vídeo. Guardar i guardar la forma que vulgui. Tancar. És important informació. La informació em diu el vídeo que tinc obert quin format té. Està DivX i per tant i la barra d'àudio la té MP3. Després salvar projecte com seria si anem a guardar per a continuar treballant amb Avidemux. És arxius que hem obert últimament. Després a l'hora d'editar podem tallar, copiar, apegar, borrar, seleccionar una part del vídeo, com tenim les línies i baix, exactament igual. Jo estic treballant ara al doble del que és el tamany normal. Podríem col·locar tamany normal, la meitat o la quarta part. En quant a vídeo, puc seleccionar opcions, puc ficar-li filtres, si li dic ara em dirà que no, senzillament perquè, clar, no puc col·locar-li cap filtre si estic dient que el vull conforme a l'original. Si vull col·locar filtres, caldrà que canviï el format original. Vaig a seleccionar el format que vull, és igual. Sempre que, encara que sigui el mateix, si realment marca alguna cosa, doncs ja va deixar-me col·locar filtres. Per tant, serà en la part de vídeo MP4 DivX i així després podeu volcar-lo perfectament a YouTube. Després l'àudio en queda MP3 i el contenidor que siga hàbil, ja està. En quant a l'àudio, dir que puc triar la banda sonora original. La banda sonora original d'aquest vídeo la tinc així. O podria dir-li que no, que vull que un àudio extern en el format que siga WAV, MP3. Ens quedarem de moment en l'original i després ja veurem. Eines per a col·locar subtítols, preferències, la calculadora que és molt interessant. La calculadora ens permet saber el vídeo que tinc entre mans en cada format, què és el que va ocupar-me, si en cap en un CD o en un DVD o en qualsevol format. AutoGo em permet anar a totes les eines que tinc aquí baix. Auto, una eina també molt bona, em permetrà aquest vídeo volcar-lo per iPhone, per a iPod, per a un DVD, Super CD, Super Video CD. Això és si tinc una pel·lícula i vull que càpiga en un DVD, doncs res, senzillament he d'obrir-la amb Avidemux i seleccionar DVD i automàticament configurarà tot per a que càpiga en un DVD. Ja està, és la seva història. O també puc guardar per a PlayStation. Bé, més coses. El vídeo que he seleccionat és un vídeo, ho he dit, promocional del certamen d'Altea, el certamen de bandes, i un vídeo un poquitiu, té un poc de tot. Ens situa a la fita d'Altea, imatges molt conegudes d'Altea, un poc de la ciutat, els carrerets, la Mediterrània, el port, les festes, els morts cristians, gastronomia, tot el que té a veure amb la cultura, morts cristians, el certamen, ja continuarem el certamen fins al final. Clar, es nota, sobretot es nota per la banda sonora, per l'àudio original, està tallat. Cada vegada que jo he llevat fragments, els fragments han desaparegut, però no solament ha desaparegut el vídeo, també l'àudio, la qual cosa és que l'àudio no m'aprofita. La primera qüestió serà aconseguir un àudio per a aquest vídeo. La qual cosa jo tinc preparat així ja el nostre programa per a treballar
Audio, Audacity, he obert... No, vaig obrir-lo de nou. Abrir, música Altea, Fabric, l'arxiu que jo tinc guardat, i és un arxiu que no té res a veure amb la música de bandes. Bé, d'entrada veig així un inici que per aquí no hi ha per què perdre tant de temps. Això ho puc llevar i iniciarà més ràpidament la música. Després he de veure la pel·lícula, m'ha quedat en quants segons? 46,40. 46 segons serà el total de la pel·lícula. Torne a Audacity. Era este. I me'n vaig al segon 46, bueno, aproximadament així. Ahí. Això ho puc llevar, que em sobra, suprimir. I després, perquè quede bé, estaria bé fer un fade out al final. Seleccione a ull per 4 segons, 3 segons més que suficient. I busque en els efectes fade out, disminuir progressivament. Desvanecer progressivament, com quedarà l'arxiu? Bé, ja tinc preparat l'àudio, vaig a guardar-lo. Recordeu que amb Audacity era exportar, si volia guardar per utilitzar una altra cosa, com a MP3, perfecte. Ja està. Exportant, res. Tenim preparat ja l'arxiu d'àudio en l'escriptori. Torna a l'àudio, busque, no serà l'àudio original, sinó que serà un arxiu extern en MP3. Vaig a veure on està, el busque, a l'escriptori, era música Altea, aquesta. Obrir, ok, i ara ja em sonarà aquesta música. Ara què? És important que vaig mirant a veure aproximadament en quin segon apareix cada cosa. Així està clar ja que estem en Altea. Per tant, en el segon 5 caldrà pensar en què és Altea, després la Mar Mediterrània, alguna cosa que veure en la cultura, les festes, gastronomia, els cristians, per acabar ja en el Safari. Per tant, he de preparar, podem dir, una sèrie de títols o subtítols, com voler dir-ho, que facin referència a això. Això com ho faig? Amb el bloc de notes, no per a Videmus, per a qualsevol rotular, podem dir que volem ficar un vídeo, s'utilitza sempre un bloc de notes, que és el més senzill, i està en qualsevol sistema operatiu. Què fem? 1, espai, 2, espai, 3, i sempre és 1, exactament el temps en el que va intervenir i el ròtol, el T en aquest cas. Per tant, hores, minuts, segons. Entre el segon 5 i el segon 8 apareixerà Altea, un espai. 2, segona tasca. Entre el 12 i el 14 apareixerà Mediterrània, la Mar Mediterrània. Espai 3, tercer. Entre el 15 i el 17, cultura. Allà té la gastronomia, les festes. 4, del 26 al 28, certamen. Del 32 al 34, internacional. I del 40 al 44, de bandes de música. Són 46 segons, per tant, el tinc bé. Això en quin format està? És molt important el format. Vaig a la font, és Lucida Console normal. Jo ho he guardat a 36 de tamany, per allà que si fos un subtitulat d'una pel·lícula en 20 o 22 estaria més que bé. Així com que vull que aparega com a realment cartells, doncs 36 està bé. Accepte. I a l'hora de guardar-ho, guardar com, he de recordar que els arxius per a un subtitulat són sempre SRT. SRT per a que ho reconega. I després a la codificació caldrà que busque esta, UTF-8. Així m'ho guardarà a l'escriptori. Aquí assistia perquè he fet la pràctica abans. RSRT. Molt bé. Què em queda? Em queda col·locar el subtitulat. A on? Me'n vaig al vídeo. Dins dels filtres de vídeo tinc moltes possibilitats, moltíssimes, tinc de subtítols. Vaig afegir codi SRT. Seleccione on està el subtítol. Busque l'arxiu. El nom que es fica és el mateix que el vídeo, per evitar problemes. Això
Això era el TA1, doncs el TA1. SRT, ahí ho tinc. Obrir. Després està codificat UTF-8. Més coses. Puc seleccionar el color. Jo penso que com que té suficient color, pues, el millor serà que les lletres siguin blanques. Així quedarà destacat, podem dir. Una altra cosa és la posició. On vull que m'aparega aquestes lletres. Puc pujar, baixar, més o menys a la meitat. Això autoscrit és per que les lletres apareguen centrades i es comprimiden quan tenen més llarg. I finalment em queden les fonts. Les fonts de què? Del text. Recordem que el text era reducido a console i hem de dir-li on estan aquestes fonts de text. Per tant, me'n vaig a buscar dins de C, Windows, les fonts, aquí tinc les fonts de text, lletres, i era Lucida console normal. A veure on està exactament, quin és l'arxiu, no res, sí, en seguretat ho tingui dalt. Vaig a copiar això, tanque, i dic exactament la font on està situada. Ja està, res més. Acceptar, ja ho tinc, i poder fer un previ, podem dir, per visualitzar-vos si m'ha aparegut el ròtol conforme jo volia. Altea, Mediterrània, cultura, certamen internacional, que van de buscar. Perfecte, ok. Ja està. Tanque, i clar, si me'n vaig a veure, el que veuré serà el vídeo original. Si vull veure el que he fet, caldrà que afegeixi, que podem dir, una segona pantalla on veure els efectes que he aconseguit. I ara sí. Ja tinc així el TEA. Com que la cosa és correcta, només em queda guardar. Salvar, vídeo, i poso el nom que vull. El TEA prova, per exemple. Caldria afegir-hi després, com és MPEG, doncs MPEG. Ja que m'ho reconega, que no ho assigna automàticament, i guardar. Conforme hi ha període. I amb això, que no passa res de particular, ja tindrem guardat a l'escriptori. Era el TEA prova. El TEA prova. La pel·lícula amb tot el que fem. I això ha estat el tutorial.